Bona tarda. Aquesta tarda, els de Sant Andreu Parla, comencem el nostre recorregut en el carrer Ciutat de l'Assumpció, aquí al sector de la Maquinista, i ara ens dirigim cap al carrer Sant Adrià, aquí en el barri del Bon Pastor. Bon Pastor, que també és part de Sant Andreu. Vull dir que també Sant Andreu Parla, però també és el Bon Pastor Parla. Ara ens anem i entrarem pel carrer Josep Soldevila, perquè directes no ens deixen anar i és un dels itineraris que normalment es fa per poder anar a la part alta de Sant Andreu. Així que aquí girem cap al carrer Josep Soldevila amb les seves parades d'autobús, el trànsit i els seus farragons. Aquí, com podeu veure, tenim aquí aquestes valles de llauna. I després de que la carpa estigués 7 anys sense poder permetre, diguem, la carpa del Mercat Provisional de Sant Andreu estigués 7 anys ubicada allà sense permetre cap tipus de mobilitat, sí que vam entendre doncs, que la mobilitat del barri s'havia redistribuït. Les que venen pel Bon Pastor, i acabo aquí perquè és un tema recurrent, els veïns que venen del Bon Pastor, com vostè fa referència, fa 8 anys que venen i que fan aquest itinerari que vostè ja està comentant. Fa 8 anys que ho fan i, per tant, ja s'ha normalitzat aquest trànsit i s'ha anat redistribuint per les diferents vies que hi ha. Aquí tornem a fer l'itinerari, diguéssim, a l'inversa. Sí, aquí estem anant, diguéssim, cap a entrar per l'altre camí que és el que es fa servir habitualment, perquè aquest camí és un dels més lògics, que seria anar cap al carrer Sant Adrià, que està tallat, com cada vegada diem, pels de l'Àgora i pel fanatisme, i aquí tenim ara que girar pel carrer del Segre, on podreu veure, si us fixeu, només fer la curva, hi ha una fletxeta que és la càmera que està per posar-nos multes. A més, tenim aquí un carril bicicleta, posat que no hi passa mai cap bicicleta amb els seus tacos. Aquests tacos, o sigui, com molts sabeu, van provocar la mort del nostre company, el Xavi Molla, allà a la zona de l'Eixample, o sigui, quan es realitzaven, o sigui, pel carrer Aragó, crec concretament, les obres del tramvia. O sigui, un dia de pluja i mal senyalitzat, a més. Bé, doncs ara anem continuant, o sigui, pel carrer aquest de Santa Coloma. Aquí ens trobem amb la Cruïlla, que hi ha 2 carrers, o sigui, a l'esquerra queda el carrer Virgili i a l'esquerra continuem pel carrer de Santa Coloma. Aquí aquesta placeta, aquí entremig, i anem continuant el carrer fins a... Després de que la carpa estigués 7 anys sense poder permetre, diguem, la carpa del Mercat Provisional de Sant Andreu estigués 7 anys ubicada allà sense permetre cap tipus de mobilitat, sí que vam entendre doncs, que la mobilitat del barri s'havia redistribuït. Fins a arribar aquí, girarem a la dreta, anem a sortir cap a l'avinguda 11 de setembre. Bé, doncs, o sigui, portem 8 anys, o sigui, del govern de la senyora Colau, com diu la regidora, fotent-se, i que ja portem en realitat 10 anys, fotent-se del tot. I això de que es desmarcava el PSC de les xapusses de la seva antecessora, la Colau, doncs veig que d'això nanai, perquè segueixen amb la mateixa cançó i amb les mateixes xapusses, o sigui, tot és una continuació de l'antic govern colauero. Els vehicles que venen pel Bon Pastor, i acabo aquí perquè és un tema recurrent, els veïns que venen del Bon Pastor, com vostè fa referència, fa 8 anys que venen i que fan aquest itinerari que vostè ja està comentant. Fa 8 anys que ho fan i, per tant, ja s'ha normalitzat aquest trànsit i s'ha anat redistribuint per les diferents vies que hi ha.
Bé, aquí, segons diu, ha dit la regidora, o sigui que si portem més de 8 anys fotent-se, podem continuar fotent-nos. I, o sigui, el nostre lema és, evidentment, ja vam deixar ben clar que qui ens foti ni un vot. Sí, no, és que és l'únic sistema que hi ha aquí. El que ens foti o el que apoyi el que ens foti, doncs senzillament no se'l votarà. I ells ja sabran el que fan. Aquí ara ja girarem nosaltres cap al carrer Concepció Arenal, que és un altre carrer afectat, que és un carrer bastant estret, que per culpa dels carrers Sant Adrià tallat té molt trànsit per poder tornar i anar cap al Pont del Dragó. Així que ja ho veieu, que hi ha les bicicletes. Una vegada, i després que la carpa estigués 7 anys sense poder permetre, diguem, la carpa del Mercat Provisional de Sant Andreu estigués 7 anys ubicada allà sense permetre cap tipus de mobilitat, sí que vam entendre doncs, que la mobilitat del barri s'havia redistribuït. Bé, aquí com podeu veure, o sigui, bicicletes, de tot, has d'anar amb molt de compte amb els viadants, a aquest carrer, el carrer aquest Concepció Arenal. I aquí ens trobem ja que estem arribant a l'encreuament, que és perillosíssim. I a part, també arribarem a on seria... a l'avinguda Meridiana. Sí, aquí tenim, i aquí seria a on aniríem a parar si no haguéssim hagut de fer tota aquesta volta.